Molt bé. Benvingudes i benvinguts. En nom de l'oficina del president Torra us agraïm molt la vostra presència en un acte, l'acte que hem volgut convocar del tercer aniversari de l'esclat de la pandèmia. Una de les raons d'existir de l'oficina del president i de l'activitat seva des que el van expulsar del seu lloc de president ha estat mirar d'aprofitar aquells aprenentatges i aquelles experiències per treure'n lliçons, per retornar-les a la societat, i aquest acte s'emmarca en aquesta voluntat de fer un cert retorn en la mesura del possible a la societat en forma de reflexions, convidant a persones a reflexionar sobre allò que ens ha passat i com ho hem de millorar. És per això que aquest acte té aquest títol, aquesta pregunta provocadora de si estem preparats per una nova pandèmia i quines lliçons o què en vam aprendre. Per fer-ho hem convidat el doctor Salvador Massip, una persona que reflexiona sistemàticament sobre tot, que es pregunta i que es qüestiona les veritats establertes i que, per tant, en un tema com aquest ens ajudarà molt a fer-ho. Després el presentaré breument, tot i que segur que els que ja el coneixeu sabeu que és una tasca bastant impossible presentar-lo en poc temps, però intentaré fer-ho ràpidament perquè la seva obra i la seva tasca és enorme. Abans de fer la seva conversa, que és el que heu vingut a sentir, aprofitarem amb 3 pinzellades molt breus, però per presentar-vos una de les activitats o de les feines que hem estat preparant aquests últims dies amb motiu del tercer aniversari de l'esclat de la pandèmia, que és una cronologia dels 7 mesos que el president Torra va ser al capdavant del govern mentre ja havia esclatat la pandèmia i on trobem totes aquelles accions, decisions, discussions i activitats que es van produir amb ell al capdavant. Ho hem volgut fer amb aquesta mateixa voluntat que us comentava a l'inici, aquesta voluntat de transparència, d'honestedat, sense pretendre maquillar ni fer relats reinventats, exposar la realitat de com ell ho va viure. De fet, ja ho va fer ell amb 2 llibres que segurament coneixeu dels dietaris de canonges, i amb aquesta voluntat d'honestedat, transparència, hem posat en una cronologia bastant exhaustiva tots aquells elements que van passar entorn del president durant aquells mesos. A la cronologia hi trobareu què és això, que és un espai sobre l'acció feta al capdavant del govern, evidentment. Hi ha molts elements multimèdia, hi ha tots els vídeos de les seves compareixences, dels debats que es van fer al Parlament, de les presentacions de les rodes de premsa, hi ha tots els decrets, els documents que es van aprovar. Per tant, ha volgut ser també exhaustiva en la presentació de documents, les cartes que ell va enviar com a president als alcaldes, a mandataris europeus, al Pedro Sánchez, etc. I per tant, és un espai on entretenir-s'hi una estona, no pas com a mode de distracció i de passar-ho bé, perquè és evident que estem parlant d'uns moments durs, d'uns moments molt difícils i que crec que la cronologia ho saben mostrar bastant bé, aquesta duresa del moment, aquest moment greu que va viure la societat catalana i que avui creiem que és bo de recordar i no pas de passar pàgina. I ara diria que no passa la presentació i volia ja acabar per anar donant. Jo crec que es deu haver acabat la pila, que és una mica una cosa que ens passa a la societat catalana a vegades, que se'ns acaba la pila. Bé, de fet, ara passarem la següent diapositiva i anirem a parar a la pantalla que s'havia de quedar definitivament aquí. I per tant, si no us fa res, ja passo directament a presentar l'acte. El doctor Salvador Massip és fill de Blanes, el president també, no sé quins perills pot implicar aquesta coincidència. Tots 2 són fills del desembre, una altra coincidència que tampoc sé a on ens pot portar, però és veritat que la seva vida professional va agafar camins diferents. El doctor Massip és doctor en genètica molecular i fisiologia humana,
Va treballar a l'Hospital Mount Sinai de Nova York, on va fer recerca oncològica i sobre l'envelliment cel·lular. Aquesta tasca la va continuar a partir de l'any 2008 al Laboratori sobre Mecanismes del Càncer i l'Envelliment, que dirigeix a la Universitat de Leicester, al Regne Unit. I des de l'any 20 és professor i investigador de la Universitat Oberta de Catalunya i des de fa pocs mesos, aquest mateix 2023, n'és el director d'Estudis de Ciències de la Salut. Ha rebut nombrosos premis. Allò que us deia a l'inici, si hagués de fer la llista, duraria més la presentació que l'acte en si, no només de llibres sobre la seva matèria professional, sinó també i sobretot de literatura, de narrativa, de llibres de tota mena, des de l'assaig, novel·les, contes i reflexions filosòfiques com aquest últim llibre del Què ens fa humans que ha publicat recentment. Avui hi ha 2 llibres dels que ha publicat que probablement siguin més presents en l'acte i en la conversa que sentirem a continuació que ha escrit, un dels quals és aquest que tinc aquí a les mans, que és Les grans epidèmies modernes. És una reedició d'un llibre publicat uns anys abans, l'any 2010, i que el reediten i l'actualitzen a l'abril del 2020, és a dir, ja en ple esclat de la pandèmia, on ens fa una reflexió d'allò que el subtítol diu La lluita de l'home contra els enemics invisibles. Per sort no parla exactament del procés d'independència, sinó del tema de les epidèmies. El subtítol podria ser molt coincident. I l'altre llibre que publica l'any següent, l'any 2021, que és Les lliçons d'una pandèmia, que també formen part d'aquesta voluntat de reflexionar que aquells moments durs entreguem unes conclusions i uns aprenentatges pel futur. Jo no m'allargo més, els serveixo la primera pregunta perquè pugui començar la conversa i li preguntaria al doctor Massip, i a partir d'aquí jo ja baixaré i parlaran entre ells tranquil·lament, com va viure aquell moment de l'esclat de la pandèmia des del Regne Unit, des d'Anglaterra, com s'us va fer des de la vessant personal però també de científic aquest esclat d'un fenomen que pocs anys abans ja havíeu pronosticat o que ja havíeu apuntat que era un perill real i vertader. Res més, moltes gràcies i els deixo amb els protagonistes d'avui. Moltes gràcies. Primer, moltes gràcies al president per convidar-me i tots vosaltres per venir a sentir parlar-nos d'un tema que sembla que no toca, que ja hem passat plana, que això no és important, i crec que les reflexions que farem avui ens haurien de portar més cap a l'altra banda. I començant amb la pregunta inicial, crec que estem en un punt no igual però similar al que teníem llavors. Aquesta potser manca de visió dels riscs reals que hi ha en aquest planeta i la nostra poca capacitat a poder-hi fer front. Com dèiem, vaig acabar aquest llibre el 2010, l'últim capítol del llibre deia preparem-nos perquè hi haurà pandèmies. Aquest llibre va ser publicat i l'estava escrivint durant la pandèmia de grip A, que va ser una pandèmia que per sort va durar poc i es va extingir bastant ràpidament degut a la immunitat prèvia que teníem, però el comentari final del llibre era preparem-nos que n'hi haurà i seran dolentes. I torno a dir el mateix ara, preparem-nos perquè hi haurà més pandèmies i sembla que no en vulguem parlar. I crec que per això crec que és important aquesta mena de reflexions, de com estàvem, la situació que estàvem ara fa 3 anys, en aquell moment. Em recorda la d'ara per això, perquè estàvem, tot i que els científics eren conscients que hi havia un risc de pandèmia, que hi havia un risc que un microbi desconegut potser o conegut, com la grip mateixa, pogués donar un problema de salut planetària, no estàvem fent les passes adequades per protegir-nos, per preparar-nos. Doncs, contestant les preguntes del títol, estem preparats per una nova pandèmia? Segurament no. I què en vam aprendre? Poca cosa. No vull ser negatiu, comencem amb aquest missatge negatiu, però crec que estem una mica en aquesta situació. I jo al principi fa 3 anys, en aquell moment, quan vam veure que es venia el virus de la Xina, que primer vam començar, crec, la major part dels científics, i crec que és la feina dels científics, de dir precaució primer, anem a veure què passa. I crec que si ens heu seguit una mica els científics, la majoria, quan no tenim dades, diem no ho sabem, o hauríem de dir això, no ho sabem, i que va començar així la pandèmia. Hi ha un virus nou a la Xina, serà un problema, no ho sabem, no sabem què està passant, però anem en compte. I davant del dubte, sobretot, crec jo, siguem prudents. I aquesta era, crec jo, la situació que teníem ara fa 3 anys, en aquell moment de dir
atenció, que està passant alguna cosa i això podria ser greu o no, però podria ser-ho, per tant, preparem-nos. I això tampoc ho vam fer-ho bé. Sobretot la capacitat de reaccionar ràpid davant d'un problema, la capacitat de, quan veiem que s'estava complicant, que realment això era una cosa que arribava a Itàlia i s'estava escampant, aquí havíem d'haver actuat molt ràpidament. I el que hauríem d'haver pres, diguem-ho així, és que cal ser ràpid amb les respostes als problemes de salut globals com aquests i per ser ràpids necessitem sobretot estar preparats. Per tant, preparació i rapidesa de reacció, cosa que ens va fallar llavors i cosa que en aquests moments no sé si estem realment capacitats o preparats pel següent repte, vingui quan vingui, tant de bo tardi molt en venir, però el següent repte de salut, estem realment preparats, hem fet els deures en el sentit aquest de tenir les eines a punt per reaccionar davant un problema que no coneixem. Això és la pregunta que no sé si podem respondre encara afirmativament, sobretot per això, el gran problema que representa les pandèmies és que no sabem per on vindran, quan vindran o qui les causarà. Perquè si diguéssim la propera pandèmia serà de grip, molt bé, ens preparem per la grip, però ningú esperava que fos un coronavirus. Tothom estava pensant que seria de grip, potser el problema que tindríem, per exemple, la grip aviar, que és un dels problemes que sempre tenim, un dels riscos que sempre hi ha, i ens va sortir per un lloc que no ens esperàvem, aquest coronavirus. Com hem de fer-ho? Doncs invertir més en ciència, i invertir més diners en sanitat, sobretot, que els sistemes de salut siguin més resistents i tenir més consciència social, i en aquesta part, si més no l'estem fent bé avui, que hi hagi un cert interès de la societat en general per saber la realitat, per saber quins perills reals hi ha i cap on pot anar la propera crisi de salut que puguem tenir en els propers 5, 10, 15 o 50 anys. Bé, molt bona tarda a tots. Gràcies per haver vingut i per compartir aquesta tarda plegats. Especialment, moltíssimes gràcies al doctor Salvador Massip. Sembla mentida que ens trobem dos blanencs així cara a cara i segur que donarem el millor de nosaltres mateixos. La seva blana es marca molt. I per tant molt i molt content que ens hagis pogut acompanyar. De fet, fins que no vam poder confirmar que estava aquí a Girona no vam voler llançar també que anàvem a celebrar aquest acte. Ens semblava que les aportacions que podia fer el doctor Massip eren les aportacions de molt interès i crec que és el que segurament més estaran esperant vostès d'aquesta xerrada. Jo fa 3 anys estava esperant que, per aquestes dates, fa exactament 3 anys, estava esperant que el senyor Pedro Sánchez d'una vegada per totes confinés el nostre país. I això em porta a una reflexió molt important, que comparteixo molt amb el que deia el Salvador, de la necessitat d'actuar ràpidament, tot alhora i tot bé. Era bàsicament el principi amb el qual vam intentar des de Catalunya, amb un estat d'alarma que significava centralitzar les competències, perquè és molt fàcil jutjar moltes coses, però el que suposava l'estat d'alarma pel nostre país era centralitzar les competències en salut, en seguretat, és a dir, en Mossos, i en mobilitat, probablement els 3 pilars per fer front a una pandèmia. Per tant, el govern de Catalunya es troba amb un 155 sanitari, es troba sense ja com a una autonomia que som, ja no tens ni les competències ni els recursos per poder fer front a una pandèmia, però ens vam trobar amb una cosa molt important, que era amb la pròpia societat catalana. I avui, que a més, com que també a l'oficina estem preparant una sèrie de petits clips, entrevistes amb diferents gens que considerem persones essencials, penso que en aquesta conversa sortirà molt aquest concepte de qui és essencial en el nostre país, almenys per mi la gran reflexió de la pandèmia és aquesta, que hauríem d'haver sortit amb una llista de les persones essencials i començar a tractar-les com a persones essencials que són per nosaltres mateixos. Doncs aquest dematí els deia, he pogut estar xerrant amb 3 persones diferents, però una de les quals una metgessa de l'Hospital Trueta, i ella m'explicava com encara recordava l'entrada del primer pacient al Trueta. El Trueta, ni més ni menys, que va multiplicar pràcticament per 8 els llits de cures intensives en un brevíssim espai de temps. El país, que comptava amb 500 llits d'unitats de cures intensives abans de començar la pandèmia, és capaç pràcticament a finals de març, començaments d'abril, de situar-se a 1.500 llits, tots plens, tots ocupats, de pacients de Covid. Això vol dir que per més mancances que poguessin haver-hi
per part de l'administració i de totes les administracions. Jo ara no voldria aquí tampoc pensar que nosaltres ho vam fer molt bé i altres no. Va ser l'esforç, el coratge, la rapidesa, el talent de la societat catalana i en concret dels grans hospitals catalans i també de l'assistència primària per ser justos, de tot el que en diem el sistema de salut català, que va demostrar una capacitat no només de resistència i de resiliència, sinó d'intel·ligència, de veure quin era el moment crític en el qual ens trobàvem. I aquesta mateixa doctora m'explicava com pediatres o oftalmòlegs passaven a ser en aquells moments també metges com qualsevol altre que havia d'atendre el que aleshores era l'única malaltia que entrava a l'hospital, amb les conseqüències que això també va tenir. Ho dic perquè a vegades no som conscients de reconèixer-nos a nosaltres mateixos. Jo soc molt dur amb la Covid, ja ho saben vostès, penso que no hi ha una tragèdia com aquella, no es pot veure positivament, però sí que hi ha una altra manera de veure aquells temps i aquells dies tan tràgics i tan dolorosos i tan foscos per tots plegats, que és justament la reacció de la societat catalana. Des del punt de vista del sector sanitari queda clar l'esforç increïble i la imaginació i la capacitat d'arribar a aquests 1.500 llits, insisteixo, tots ocupats, perquè quan ara encara avui sento veus que qüestionen els confinaments en aquell primer moment, no diria que tot és susceptible que opinem sobre moltes coses, però penso que en aquell moment que arribem, insisteixo, havent fet una tasca pràcticament de cíclops, a triplicar els dits d'UCI, convertint cafeteries o sales que no eren en unitats de cures intensives, i totes plenes. Imagineu-vos el que hagués pogut representar a nivell moral i ètic de trobar-se en una situació que no haguéssim reaccionat d'aquesta manera. Per tant, l'única manera que trobem aleshores per evitar que la pandèmia s'extengui va ser confinar la gent a casa. D'aquí també l'obsessió que vam tenir des del govern de Catalunya, des del primer moment, de fer un confinament dur i un confinament a nivell català total, que no va ser el primer confinament del Pedro Sánchez. Recordeu que al cap de 15 dies el president espanyol canvia i fa el confinament que nosaltres ja li havíem estat demanant. La qual cosa a mi sempre m'ha quedat i em quedarà sempre pensar que aquells 15 primers dies de pandèmia, que són duríssims, que és el moment en què s'expandeix el virus per tot el país, que ja el teníem, però que arriba aquesta expansió, quan ara sabem que les decisions que no prenies de manera pràcticament immediata tenien les conseqüències que acabaves veient al cap de 15 dies, aquell no confinament o aquell confinament fake que fem durant 15 dies, les conseqüències que va tenir pel nostre país. I això també em porta, si em permeteu, i crec que jo l'he de fer, a una reflexió també política de la gestió de la Covid, i és que jo soc el president d'un país que no puc confinar-lo quan crec que és la decisió que he de prendre per aquest país o que el govern ha de prendre. Jo soc el president d'un país que no té la capacitat legislativa ni té els recursos per poder dir-li a la població que tranquil·lament es confini a casa seva perquè no ha de patir ni per el seu lloc de treball, ni perquè l'empresa tancarà, i era això el que necessitàvem, poder fer un confinament tranquil a casa, sabent que el teu lloc de treball no perillarà, que se't subsidiarà els dies que no puguis anar a treballar i que no pateixis perquè els nens també els podràs atendre. Havíem de donar una gran tranquil·litat a la població i no sé fins a quin punt vam ser capaços de fer-ho. I per acabar aquesta primera entrada, també puc dir que trobant-me confinat a la casa dels canonges, en el que tan sols tenia un aparell de televisió que havia de ser capaç, i jo em pensava, puc ser de Blanes, però soc una mica del segle XIX jo,
I pensaves, bé, ara, Quim, has d'endollar l'aparell de televisió, t'has de microfonar, has d'agafar un mòbil i trucar a TV3, dir al pobre noi que et surti a TV3 que sóc el president i ja quedava glaçat, dir, em pot passar amb el senyor del Telenotícies? Arribaves al Telenotícies i sortia jo a casa seva. Bé, tot aquest procés jo em pensava que hauria estat incapaç de fer-lo, però vaig aconseguir-ho i d'aquesta manera jo vaig entrar en les llars catalanes, en un moment en què penso que tots els polítics de tots els països tenen una gran exposició pública, perquè no hi ha res més que la Covid i per tant qualsevol notícia de la Covid és una notícia que tothom està esperant, perquè tothom senzillament no té res més a fer. I a mi em va donar la impressió que en aquell moment i des de la presidència de la Generalitat a mi em permet arribar a la ciutadania i demanar-li, perquè no podia exigir-li, però sí demanar-li un comportament cívic i solidari que en definitiva, ara ho comentaven, crec que era la clau per escapar-nos d'aquesta Covid. Això no era una guerra, això era una epidèmia. Aquí no calia treure militars, sinó que calia, i crec que en una ciutat com Girona, i recordant el breviari cívic de Carles Rahola, senzillament apel·lar a una sèrie de normes cíviques que ens permetessin que tu prenguessis una sèrie de prevencions per no contagiar-me i jo exactament igual. Era l'única manera. No podíem posar un mosso darrere de cada família, no podíem imposar les normes. I majoritàriament va funcionar. Això també, permeteu-me, és un tot i la desgràcia, tot i aquells anys de foscor i negror, etc., però és un privilegi haver viscut com a president de la Generalitat, com el teu país respon d'una manera solidària i exquisida al prec que li fas de prendre tota una sèrie de prevencions. Ens en sortim així en aquell moment. Crec que han sortit un parell de temes que són claus. Un és sobretot la comunicació. En un temps de pandèmia tu pots tenir la millor ciència del món, pots tenir la millor política del món, però si no estàs comunicant bé el que has de fer, no pots fer que la població s'impliqui, no aconseguiràs res. I això ho estem veient, per exemple, l'exemple de les vacunes. Catalunya és una de les zones que millor s'ha vacunat les primeres voltes. O sigui, vam saber comunicar prou bé que d'aquesta ens en sortim amb la vacuna. Si no ens vacunem, no ens en sortim. Ara, per exemple, no estem sabent comunicar o no volem comunicar prou bé que ens hem d'anar a seguir reforçant la vacuna. Els anticossos de la Covid van baixant, com moltes altres vacunes. Hi ha vacunes que duren per tota la vida, n'hi ha que no. I la de la Covid et dona protecció i després els anticossos van baixant a poc a poc. Les persones grans, les persones amb patologies, les persones amb més possibilitats d'acabar als hospitals han d'anar a seguir-se revacunant per mantenir els nivells alts. Això no ho estem explicant. Saber-ho explicar bé o no ho volem explicar, això és la història. Com que hem passat plana i no volem parlar més de pandèmia, estem saltant-nos aquesta part de la comunicació. Per tant, per mi la comunicació és clau. La comunicació dels líders polítics, evidentment, dels científics, l'ajuda de la premsa per fer arribar aquest missatge a la gent, els errors de comunicació com posar militars a les rodes de premsa, aquestes coses, crec que això sí que són lliçons claus, perquè si la vacuna que teníem era una vacuna tan bona com ha sigut, que ha sigut una vacuna excel·lent la que hem tingut, i si no compareu el que ha passat a la Xina, que la Xina ha fet servir la seva vacuna pròpia, que és molt menys bona que la que ha fet servir a Europa, i quan han obert les fronteres amb les portes i el confinament amb la Covid, quan han acabat l'estratègia de Covid-0, se'ls han pujat els casos i han tingut una manca de cobertura a la població perquè les vacunes no eren bones. Tenim unes vacunes molt millors nosaltres i tot això, encara que tinguem la millor vacuna del món, si la gent no se la vol posar no servirà de res. Per tant, treballar de cara a la propera pandèmia en com transmetem aquest missatge, com podem fer això, que un president d'un país et surti a la televisió i et digui escolta, és que hem de fer això perquè no tenim res més, que siguem capaços d'emetre aquest missatge, crec que és essencial. Jo recordo un dels pitjors moments en aquells pitjors 15 dies, del 15 de març al 30 de març, són els pitjors dies de la pandèmia. Després seguirà l'abril també horrible, però aquells primers 15 dies sí que són realment molt durs per tothom, crec. Al voltant de la primera setmana i arran justament del confinament de la Conca d'Òdena i d'Igualada, ens arriba la notícia que no estem comptant bé els traspassos de la gent, que no estem donant correctament la informació i la xifra i les dades. I a mi això em preocupava moltíssim, perquè pensava, des del primer moment vaig dir no, transparència total, hem de dir-li a la gent on som en cada moment i què esperem, perquè si no, no ens en sortirem, costi el que costi i sigui el dur que sigui. Però quan de sobte m'arriba que recomptats correctament, perquè no s'estaven comptant els morts
que arribaven via residències ni els morts que dels hospitals sortien sense haver fet la PCR, quan tornem a recomptar resulta que surt el doble de número de morts. Jo me'n recordo aquella nit que dic, Quim, ara has de sortir tu l'endemà i en lloc de 3.000 morts has de dir que hi ha 6.000 morts ja a Catalunya en tan pocs dies. Recordo la duresa d'aquell moment, perquè darrere de cada número hi havia una família que no s'havia pogut acomiadar d'aquella persona, que de sobte es troba amb aquella persona enterrada, que no ha pogut fer un dol, que en fi, és un daltabaix monumental. Tu que t'estàs qüestionant, aprofito per fer propaganda de l'últim llibre del Salvador, què ens fa humans, una tragèdia com aquesta costa molt d'interioritzar, no? Sobretot perquè quan veus, el que està més greu és que alguns líders s'adonaven d'això, però el que feia mal és veure alguns polítics jugant a política amb la pandèmia, que veies, per exemple, la cosa més òbvia, això, hi ha d'haver un confinament, perquè els d'esquerra deien que s'havia de confinar, els de dreta deien que no, o al revés, si els de dretes deien això, els d'esquerra deien que no, simplement per una qüestió purament política, en lloc de dir, el dietari dels canonges ho expliques, aquí les decisions que estem prenent a Catalunya intenten ser decisions basades en els que diuen els científics. En aquests moments l'únic que podem seguir és el poc coneixement que tenim sobre el principi d'una pandèmia, és els científics ens expliquin què vol dir, no intentar treure un rèdit polític d'això. I això ho hem estat veient a molts llocs i part del maquillatge de les morts que al Regne Unit es va fer el mateix, no es comptaven els morts que venien de residències perquè no es comptaven els hospitals, clar, i la major part de mortalitat estava venint d'hospitals. Això és tràgic, simplement perquè vols no quedar malament davant de la comunitat internacional, davant de la teva gent o el que sigui, vols acumular vots o el que sigui que els polítics volen en aquell moment. I crec que ara està, amb el temps i fent l'anàlisi, està sortint i aquestes xifres d'aquest doble de mortalitat o més, ara s'estan fent servir les dades d'accés de mortalitat, que és bàsicament la mitjana dels últims 5 anys de morts, el pic que hi ha hagut per sobre de la mitjana durant l'època de Covid, i veus que aquestes morts, la major part d'elles degudes a Covid, són molt més altes del que dèiem. Si l'oficial són 5, 10 milions, estem parlant potser de molt més. En aquests moments es creu que la Covid, si contem les xifres reals de mortalitat al planeta, és entre la quarta i la cinquena plaga més important que hem tingut, darrere de la grip espanyola, darrere de la pesta negra i una o dues més i ja està. O sigui, és un impacte molt important. I això torna al que dèiem abans de la comunicació. Si no ho comuniquem bé, si estem tapant això pel nostre propi benefici personal, que és un dels errors que entenc, evidentment, que els polítics tenen una agenda diferent i molts d'ells el que només volen sobreviure en el seu lloc, però això no et pots fer-ho durant una pandèmia. I això que és molt important, sortir a defensar i dir, no, escolta, que no és això, és molt pitjor del que és. És l'única manera que podem després convèncer la gent entre tots, allò que ens en sortirem entre tots, això més que un eslògan havia de ser, és que hem de convèncer que hem de posar tots a la nostra part. Però en aquest tema també de la comunicació, etc. Clar, en el cas de la Gran Bretanya hi ha el cas del primer ministre, de Boris Johnson, i de tots els escàndols dels Partygate, etc. Tot això, des del teu punt de vista d'un anglès, d'un català anglès, com es pot suportar? És a dir, que resulti, que vegis que tot això ha passat. Aquest home, tot i que el van forçar a dimitir, però està actiu en la política. Sí, ara està sortint tot això amb els whatsapps d'aquella època i és vergonyós. O sigui, hauria d'haver una revolta. La gent s'hauria d'agafar les armes i anar a cremar alguna cosa, perquè això és molt... Que estiguis en mans de polítics que prioritzin això. I, de fet, crec que algunes... O sigui, ha faltat aquesta reflexió, de veure, o reflexió, anàlisi o examen de què han fet els nostres polítics durant la crisi. Aquesta està sortint perquè els anglesos, al final, estan destapant tot el cas, però molts dels que estaven dirigint la resposta a la pandèmia a molts països no estem passant comptes amb els errors que han comès. Perquè una cosa són errors que comets perquè no tens més informació, i això a vegades tothom pren decisions equivocades, però conscientment, com es feia a la Comunitat de Madrid, conscientment s'estaven maquillant les dades, canviant les dades perquè no es veiés el que estava passant, per no tancar Madrid, per 1000 coses que després ha resultat en un augment de morts. Això ha d'haver-hi una... Sí, jo me'n faig creus, i ho he dit sempre i ho torno a repetir també en públic. A mi m'agradaria que hi hagués aquesta reflexió i aquest debat, perquè és evident que es van cometre errors. Anem a mirar-ho tot, anem a mirar en les condicions en les que es va poder treballar, com va anar tot, i què és el que vam poder fer bé, què és el que no vam poder fer tan bé, però tinguem aquest debat. És a dir, m'ha donat la impressió, i potser
per anar avançant, hem dit potser que tocaríem com 3 grans blocs, no? Com ho vam viure fa 3 anys, avui, i una mica el futur, que seria aquest títol, no? Si estem preparats per una nova pandèmia. No sé, jo tinc la impressió que hem corregut molt a voler tancar aquest episodi de la Covid, embolicar-lo i guardar-lo a les golfes per dir, mira, ja està, ja ho hem passat, va ser una tragèdia, etc. Però tornem al business as usual, tornem als 400.000 creueristes que arribin a Barcelona, per posar un exemple clar. És a dir, no em dóna la sensació que la societat catalana hagi fet un procés de reflexió crític, perquè és necessàriament crític, perquè hi ha coses que no s'han fet bé o s'han fet malament, no? I amb el tema de les residències crec que està allà, i a mi m'agradaria que aquest tema també el tractéssim a fons. No tinc cap problema. Crec que d'una crítica constructiva arribarem a la conclusió que teníem un sistema de residències que no va ser capaç de suportar l'allau i que això ens ha de fer canviar completament el sistema. Però no sé, jo tenia la impressió en aquells mesos que vaig estar al front del govern de Catalunya, i ho vaig escriure així, que estava vivint el món d'ahir, és a dir, s'havia acabat una manera de viure, que era la que havíem portat fins aleshores, i que sortíem de la pandèmia amb la necessitat de viure d'una altra manera, perquè això, si no, és que no havíem après res, no? I no em dóna la sensació que això estigui ara mateix en cap debat públic, ni que sigui la preocupació de ningú, no? Ja no dic temes concrets, no dic un concepte de viure d'una altra manera, que a més, si li sumes l'emergència climàtica i tot plegat, no sé, dona la sensació que els grans problemes de la humanitat els estem volent deixar de banda o arraconats per no enfrontar-nos, i tornaran. Jo que soc una mica més cínic ja ho veia, això, ja ho veia venir que no hauríem extret aquestes lliçons que hauríem d'haver extret, perquè falta aquesta reflexió després que no volem fer ara. Ningú vol reconèixer els errors, ningú vol assumir que coses no s'han fet bé, els polítics no volen perdre el seu capital polític, però hi ha hagut una sèrie de coses que crec que per evitar els problemes a la propera, i les residències és un d'ells, però tornant al que deies al principi, i crec que un dels errors que hauríem d'aprendre i que hauríem d'intentar no tornar a fer és basat en el que has dit abans, o sigui, a la vegada hi hauria d'haver-hi menys centralisme i més centralisme. Què vol dir això? O sigui, centralitzar a Espanya la resposta a la Covid al govern de Madrid central, això és un error immens, perquè el que realment controla i sap què passa al territori és cada comunitat, clarament. El poder havia de quedar-se a les zones petites. Però a la vegada hauria d'estar més centralitzat, no a nivell espanyol, a nivell europeu, a nivell mundial. Hi hauria d'haver hagut una resposta molt més ben coordinada a nivell global. O sigui, una ombrella internacional que pogués dir, a veure, aquest és el coneixement que tenim, actuem de manera conjunta i llavors a cada territori, cadascú, amb la realitat del territori, pugui tingui les eines per fer-ho. Això no crec que si torna a haver una pandèmia tornem a estar al mateix. No crec que tornin a Espanya, per exemple, no crec que tornin el poder a les comunitats per gestionar. I a nivell internacional no s'ha creat encara cap organisme, cap entitat, cap comissió que tingui prou força, prou poder per coordinar una resposta conjunta. Se'n parla, es diu, però ningú té ganes d'això. Hi ha el debat, evidentment, molt present de la pèrdua de llibertats o de la cessió de drets personals i dels països si hem d'aplicar normes restrictives. Evidentment, hem de trobar la manera que es respecti això, i la Xina és un exemple de com s'ha abusat, però la Xina abusa de tot el que pot. O sigui, la pandèmia no és l'única cosa. Però això no ens ha de fer perdre de vista que quan hi ha una crisi que requereix una resposta ràpida, necessitem cedir certs drets momentàniament, perquè el confinament, per exemple, cedir el nostre dret a circular lliurement era l'única manera de solucionar-ho. I tot això ha d'haver-hi una manera més global de coordinar-ho que ens permeti respondre d'una manera més homogènia. El que no tenia sentit és que Catalunya fes una cosa, Madrid fes una altra, i França fes una altra, i Itàlia fes una altra, quan estem tots al mateix territori, estem uns al costat de l'altre. Però aquesta crec que és una de les missions i dels deures pendents que tenim, que no veig que hi hagi massa interès pel conflicte polític que representaria tenir un sistema que es pogués activar apretant un botó que digués anem a fer una resposta coordinada i local
a una crisi de salut com una pandèmia o el que sigui que pugui venir. No, jo crec que aquesta reflexió no s'ha fet. I una altra que per mi també és molt important i és aquest concepte de l'essencialitat, del personal essencial. Per mi és una de les grans lliçons de la pandèmia. O sigui, jo abans, sincerament, no sé, vostès facin-se la pregunta de qui és essencial en aquest país i qui no. I potser no ho teníem tan clar, però havent travessat la crisi de la Covid, és que et surten, és que tens el llistat de qui és essencial i qui no en aquest país. Per descomptat que el sistema sanitari en bloc és essencial i en aquest sentit, des del director de l'hospital fins a la persona que recull la brossa sanitària i la treu. Però és que és essencial la pagesia, és que és essencial els mestres, és que és essencial tota la cadena productiva que jo per uns moments d'aleshores, d'aquell març, jo temia que els nostres supermercats quedessin desabastits i no, i sempre vam poder tenir els productes alimentaris a la nostra disposició. Per descomptat és essencial el sistema d'emergències del país, que crec que és un dels punts forts, molt forts que té el país. Però això ens ha de fer... O sigui, no n'hi ha prou, no és com declarar l'emergència climàtica. Molt bé, la declares i ja està. També a vegades declares la república i ja està. No, vol dir que has de fer alguna cosa més. Vull dir que si arribem a la convicció que tenim personals essencials en el nostre país, doncs això vol dir moltes coses. El primer, un respecte. Un respecte social per aquesta gent. I estic parlant des del metge al pagès. Un respecte absolut per aquesta gent. Crec que això és el mínim. Però després, el que no podem és aprofitar-nos de la vocació que hi ha justament en tota aquesta cadena de gent essencial, de servei als altres, perquè fixeu-vos que tothom ha estat treballant per les persones o pels altres d'aquesta cadena de persones essencials, aprofitar-nos d'aquesta vocació per maltractar aquesta gent. I ho dic així, perquè no hi ha dret de com estem tractant el nostre personal que ens atén, que ens cuida a nosaltres. Jo no sé com el nostre país no fa una reflexió molt sèria i molt profunda de com cuidem a les persones que ens cuiden a nosaltres. I això també vol dir una retribució econòmica digna. Estem retribuint dignament els mestres que eduquen els nostres fills? No sé, és una pregunta que jo me la faig i no puc contestar-la o l'he de contestar amb vergonya, de dir no estem posant l'educació al nivell que estan posant altres països, o estem respectant els nostres pagesos que seran essencials si mai torna a haver-hi una crisi com aquesta. I aquesta discussió, que té moltes derivades, tampoc l'hem tingut al país i és el moment de tenir-la, o ara o mai, o ara o fem un salt i realment a totes aquestes persones essencials hi ha aquest reconeixement que vol dir tantes coses, o jo ja no sé quan, i en aquest sentit em dol moltíssim, aprofito també per agrair la visita del conseller Argimon. Ell sap perfectament l'estiu del 2020, jo deia a molts metges, infermeres, tot el sector sanitari, els dic, o ara o mai, ara tenim la gran oportunitat que després del que ha representat la gestió de la primera onada, siguem capaços realment o sigueu capaços d'exigir-nos als polítics i a qui sigui responsable de prendre tota una sèrie de decisions per assegurar la robustesa i la viabilitat del sistema de salut català, que no pot anar més a tranques i barranques i tenint el sistema d'atenció primària com el tenim col·lapsat o en el sentit d'estressat. I arribem tots plegats, tot el sector i el govern, i el signem tots, un acord de 30 punts bàsics per tirar-lo endavant. I em dol que això no hàgim estat capaços de fer-ho, de poder-ho tirar endavant.
però alguna cosa ha de canviar, perquè el que no podem és quedar-nos en aplaudiments, que ara no sé vosaltres, però sonen buits aquells aplaudiments d'aquell març i abril que fèiem al vespre al sector sanitari, no? És a dir, allò tenia sentit si després reparàvem d'alguna manera. És com la memòria històrica. Només recordar la memòria històrica està bé, però està molt millor si a més repares a la gent. I en aquest sentit em dóna la sensació que hi ha un deute pendent encara amb tot aquest sector essencial. Sí, a més no ho estem veient, però cada cop que hi ha una atenció sanitària el sistema aguanta sobretot per la força de la gent. Aguanta per la força de la gent. Bàsicament. I els aplaudiments que els fèiem, en aquell moment reconeixíem que estaven fent un esforç increïble, doncs que l'han seguit fent. La onada que hem tingut de grip i Covid ara fa uns mesos, al pic de la temporada d'hivern, han hagut de fer un esforç terrible encara els metges i el personal sanitari, primària i hospitals. Seguim estant tensionats, seguim tenint un sistema de salut que funciona molt bé però molt just, sempre està al punt del col·lapse i va tirant si no hi ha moments de cap motiu de tensió, però que hi ha qualsevol cosa que fa que desequilibra la balança només s'aguanta per l'esforç personal i això no pot ser. O sigui, no podem exigir als nostres professionals de la salut que constantment facin aquesta mena d'esforços. Ara estem entrant en un panorama que molt possiblement la Covid segueix fent les seves onades, petites o el que sigui, i la grip fa el seu pic també, però quan coincideix un pic de grip i un pic de Covid, si amb el de grip ja normalment ja se t'omplen una mica els hospitals, si coincideixen els dos, que coincidirà segurament cada cop que tinguem la temporada dels mesos freds, haurem de tornar a dependre que els metges i el personal sanitari respongui, i això no pot ser. Necessitem, com bé deies, vam identificar unes febleses del sistema, el sistema funciona però no pot assumir certes coses, anem a buscar una solució ara. Evidentment és molt complicat, perquè això requereix diners, requereix moltes coses, però ha d'haver un esforç, s'ha de reflectir amb els pressupostos de dir anem a començar, això no pots arreglar de la nit al dia, però comencem a reforçar el sistema, comencem a pagar bé els metges, que és un dels problemes que els metges estan anant a la vaga perquè estan treballant moltes hores amb un sou i no ho fan, a més si més no tots els metges que conec jo, tots els amics que tinc, no ho fan ningú, es fiquen en aquesta professió per fer-se ric, et fiques perquè realment tens un compromís social i vols ajudar. Però clar, amb una certa dignitat i amb unes certes eines per poder treballar. Això és una de les coses que crec que ha quedat més tapada un cop hem superat el pic de la crisi i ara, doncs, a la propera tornarà a sortir, a la propera que tornarà a tenir una pressió sanitària. Sí, és que a més quan penses amb aquestes dues fites per mi increïbles que torno a repetir, el triplicar els llits d'UCIs dels catalans o la campanya de vacunació que han sigut dos fites increïbles que ha suposat una gestió que no t'entra ni al cap, de dir com ho hem pogut fer i com ho hem fet tan bé, les dues coses. Però clar, apel·lar sempre a que, mira, quan tinguem un moment així pandèmic, doncs mira, el personal de salut ja s'espavilarà perquè segur que donarà de si el màxim. Em sembla que és una confiança excessiva, no? I quan sobretot veiem que el sistema d'atenció primària del país està també molt tensionat. Això ens porta també una mica a entrar en el tercer bloc de l'estem preparats per una pandèmia. Aquí t'he de dir que has de parlar molt més tu que jo en una visió més global de món i en una visió més catalana, potser. Jo soc una mica pessimista amb això perquè crec que no estem anant prou... A veure, esperem que tinguem prou temps per organitzar una resposta per la propera crisi, però hem de començar a posar-nos-hi. I crec que és una mica el que dius, ha d'haver-hi un nivell superior, un nivell internacional, ha d'haver-hi una vigilància internacional, ha d'haver-hi una exigència de transparència, per exemple, a la Xina. Moltes d'aquestes dels reptes de salut sorgeixen a l'Àsia. Si tenim el principal país de l'Àsia que no ens explica què està passant fins que ens ho trobem, això és un problema molt important. Ha d'haver-hi una possibilitat de demanar, de passar comptes i tenir un poder per fer força als països que no estan seguint aquesta normativa. Caldria tenir alguna mena d'organisme internacional
l'OMS era la plantilla que hauria de funcionar, però si no l'OMS no té prou prestigi, no té prou força, no té prou múscul polític, doncs busquem-ne un altre, inventem-ne un altre que pugui ser capaç no només d'aconsellar, de dir, sinó d'implementar polítiques de prevenció i d'actuació quan hi ha el problema. Ens falta un sistema global de vigilància però més fi i més capaç de reaccionar. Necessitem una redistribució de recursos de recerca, ha d'haver una inversió. Si haguéssim invertit diners en coronavirus quan va sortir el SARS, per exemple, el SARS és la primera gran malaltia causada per coronavirus. El coronavirus són virus que donen refredats fins que apareix el SARS i comencen a ser mortals. Això és el primer avís que tenim una família de virus que està fent una cosa que no és normal, que no havia fet fins ara. Anem a invertir diners, a investigar, a veure què passa, però com que el SARS va fer uns pics i després va més o menys desaparèixer, ja no és una prioritat. No és una prioritat, però pot convertir-se en una prioritat. Si haguéssim fet tota aquesta recerca buscant vacunes contra coronavirus quan va sortir el SARS, la pandèmia de Covid no hagués durat ni uns mesos, perquè haguéssim pogut agafar la vacuna que ja la teníem preparada i s'hagués acabat. Però això no vam fer-ho. Quin és el proper coronavirus, el proper virus que sortirà? No ho sabem, però comencem a invertir diners. Invertir més diners, és la part que em toca a mi, no? Demanar més diners per la ciència, no? Això és una cosa important. El sistema sanitari, reforçar-lo, la ciència, reforçar-la, la coordinació política, reforçar-la. Això a nivell global. A nivell de país, bé, jo crec que s'han fet algunes coses, sens dubte. Crec que, per exemple, tenir un comitè assessor de científics va ser un gran encert en el seu moment. Crec que això va ser una de les... Hi havia una mica un guirigall d'opinions, de punts de vista i d'interpretacions de les dades que teníem i ajuntar-los a tots i dir, vinga, ara us poseu d'acord i digueu-me què penseu. Crec que aquest tipus de consells assessors als governs crec que és important. De fet, a Catalunya, si més no, des del principi ja ho estàveu intentant fer, d'escoltar els científics i tenir uns assessors que et guiïn una mica més. Que això en molts països no hi ha hagut i ara no sé si corre el risc d'això de diluir-se, que aquest consell assessor desaparegui en l'aire i no... D'acord que no és tan urgent tenir-lo, però és necessari que hi hagi un Consell que sigui capaç de reconèixer reptes de salut i que els polítics hi vagin a preguntar-los quina és la propera, què hem de fer, com ens hem de preparar. Crec que això, a nivell, com dèiem abans, s'ha de coordinar la resposta ultralocal, que és la que realment pot saber què passa en un territori, i la resposta global, que és la que pot coordinar totes aquestes petites respostes, i que entremig no s'hi fiquin estructures que estorbin, perquè després tenim governs que tiren de política per prendre decisions que, clar, entenc perfectament que la meva postura com a científic és molt fàcil perquè puc utilitzar la ciència com a base i dir aquestes són les decisions que s'han de prendre. Després la política ha de prendre en consideració tots els temes econòmics, socials, que són molt més complexes, evidentment, i en cap moment demanaria ni molt menys que els científics prenguessin decisions en temps de crisi. Crec que això seria un error. Les decisions les prenen els polítics, però les prenen informats i d'acord amb la informació que els està passant, els consells que els passen als científics, que això ens hem saltat també alguna vegada, cadascú la seva feina. I això crec que trobar aquesta confiança, aquests ponts que es van bastir entre polítics, científics i societat, que es mantinguin, perquè el fet que ens van donar a nosaltres el micròfon per sortir a parlar, que és una cosa poc habitual en els científics i que la gent volia escoltar-nos, això hauríem d'intentar no perdre-ho, aquesta línia de comunicació, aquesta que dèiem abans. Si podem fer arribar a la gent una visió del que està passant, crec que això és molt important, mantenir aquest canal de comunicació oberta, aquesta confiança que se'ns va fer als científics en el seu moment, amb els polítics i amb la societat en general. I això no és fàcil quan no hi ha una urgència immediata per sentir aquestes veus. Ja, però jo, curiosament, puc parlar de la meva experiència en aquest punt, jo no m'atrevia a prendre cap decisió que no estigués avalada per un criteri mèdic o científic. Em pensava que m'hauria equivocat, segur, i per tant, per mi, aquest Consell primava per damunt de qualsevol altra consideració en aquells moments. Però és veritat, ho veiem i ho he vist, a vegades per por, a vegades perquè prendre segons quines decisions comporta provocar un cert malestar a una part de la ciutadania, no sé, el que sigui. Em recordo les terrasses als bars o quan vam haver de tancar Lleida o Igualada, etc. I en canvi, i per tant, certament hi ha aquesta interferència a vegades política de no voler buscar-se una opinió pública contrària.
Però clar, en moments com una pandèmia, a mi em dóna la sensació que el criteri mèdic i científic ha d'estar... No sé, tu deies en termes d'aliança, però jo fins i tot li donaria un pes molt important, no? Crec que va ser justament això el que va motivar el canvi de decisió del president Sánchez del primer confinament fake al segon confinament. No devien ser els missatges que jo li enviava cada dia, ni dient-li però per l'amor de Déu, però tanquem Catalunya, tanqui Espanya, perquè és que no podem fer-ho d'una altra manera, etc. Sinó que crec que van ser una sèrie de grups de científics que justament es van coordinar per fer-li arribar al president Sánchez la visió que ells tenien si les coses continuaven d'aquella manera. En aquest sentit també és una mica com el que crec que va passar amb el sector mèdic. També en la pandèmia teniu una força immens, agafeu molta força els científics, i potser després ja està, també us empaquetem al bagul on hem empaquetat totes les coses que no volem veure, per dir, aquesta veu de la consciència o crítica millor que la deixem, perquè clar, ens obligarà a fer una sèrie de coses que o no tenim calés o no tenim la voluntat de fer-les, etc. Que és clar, evidentment és molt important els recursos amb els quals comptem, evidentment, perquè crec que una cosa que surt en el teu dietari també molt clar des del principi, i ho has dit també abans, hem de donar suport econòmic a la gent que està fent un sacrifici. I nosaltres vam rescatar els bancs, els vam posar 40.000 milions en el seu moment, perquè si queien els bancs, queia el sistema econòmic, molt comprensible. Aquests diners no han tornat mai, també això hauríem de discutir per què. Altres països han aconseguit recuperar aquests crèdits que ens van donar, però el següent pas era rescatem els ciutadans. Ara som els ciutadans els que estem patint. Ara hi ha 1.000 negocis petits que es moriran, hi ha gent que no arribarà, que no podran ni menjar, doncs anem a rescatar-los. S'ha fet no com s'hauria d'haver fet. Això hauria sigut la primera ordre del dia. O sigui, anem a recompensar el sacrifici que estem fent com a societat per no morir, perquè aquest és el primer pas. Sí, jo això me'n recordo que per mi era una obsessió i que veia que, no sé, trucava altres amics meus que potser estaven treballant a Holanda o a Suïssa i els deia, bueno, com esteu? I deia, no, bé, mira, aquí fent el confinament. Ostres, i els negocis o el treball, diu, no, cap problema, l'Estat ens ingressa directament al nostre número de compte doncs el 75% del nostre sou o de la facturació del negoci. Jo, o sigui, veies que es tractava d'aplicar tan sols aquest sentit comú de que la gent estigués prou tranquil·la en un moment tan histèric com per poder adonar-se que la clau era unes normes de civisme i de comportament social que era l'escapatòria. Però a mi em reca, o sigui, jo surto d'aquella pandèmia amb una sensació d'impotència terrible i perdó, perquè jo sí que he de fer aquesta reflexió, més independentista que mai, vull dir que de dir, bueno, jo no vull que cap president de la Generalitat es pugui trobar amb una altra pandèmia doncs lligat de mans i peus i amb una pantalla de televisió per poder-se adreçar a la ciutadania. No vull això. Jo vull que tingui tota la capacitat legislativa per prendre les decisions que calguin i vull que tingui el meu país els recursos suficients per poder atendre la gent. I aquesta també, jo l'he d'exposar i part de les meves conferències que faig sempre sobre la Covid, jo he de posar aquest tema damunt de la taula, que és un tema que a vegades sembla que no vagi lligat i va íntimament lligat. I per tant a mi no em valen ara excuses de que és que sortim de la Covid o és que la guerra d'Ucraïna o és que la inflació... Miri, sí, ens han passat moltes coses, però és que si no tenim capacitat legislativa i recursos econòmics, és a dir, la independència, ens trobarem en situacions greus pel país i ja ens trobem que no podem tenir ni les rodalies que volem tenir, oi? Doncs imagina't una situació excepcionalment greu que passa un cop cada no sé quants segles, ens trobem amb un desavantatge respecte al que pot fer un estat abismal. I sobretot havent-se vist que aquest model no funcionava, perquè crec que el que deies del principi d'això de la reacció lenta del govern espanyol quan des d'aquí es demanava, per exemple, el confinament, etc., el cost en vides que es podria quantificar, això s'hauria d'intentar, o sigui, els mateixos polítics haurien d'entendre que això no és, el proper cop no és la manera de fer-ho, que hem de trobar una manera que hi hagi
Evidentment, la independència seria la manera de poder gestionar els seus recursos, però fins i tot entenent el marc mental d'un govern espanyol hauria d'entendre que el proper cop s'ha de fer diferent. Les lleis han d'acompanyar això, que després tinguem unes lleis que no poden fer certes coses perquè les lleis no ens ho permeten. Home, les lleis són per protegir la gent, sens dubte, però en un moment com aquest protegir la gent implica tenir unes lleis diferents, unes lleis de crisi que et permetin fer certes coses que no podies fer abans. I en aquest cas, tornar el poder a les comunitats era la millor manera de sobreviure, crec jo. No, i dels governs de les comunitats als hospitals. O sigui, jo crec que ens en sortim justament per aquesta capacitat que hi ha de talent i d'intel·ligència per fer una obra sensacional, més enllà de la vocació que hi ha predisposes. No ho sé, per també anar acabant, però vull dir, m'ha fet molta il·lusió tenir aquesta xerrada amb el Salvador Masip, perquè darrerament està fent uns llibres, a més està escrivint uns llibres en què barreja la biologia i la filosofia, que diu que té tots els filòsofs així molt enfadats. Està bé tenir els filòsofs enfadats, però aquest és el segon llibre, em sembla, en aquesta línia, el que ens fa humans. Una tragèdia com la que hem viscut ens fa més humans? Ens adonem de la vulnerabilitat de l'ésser humà? Jo crec que el que ens fa més humans és la curta memòria que tenim. Fins a quin punt volem oblidar les coses que ens fan mal o que no volem pensar-hi. Perquè totes aquestes frases que dèiem, ens sortirem millor d'això, haurem après, tindrem aquesta il·lusió que feia la nova realitat, com serà la nova realitat ja no serà, algunes coses hauran de canviar. Això es va oblidar al moment que vam dir fem vida normal i ja està. I crec que tothom ha passat pàgina molt ràpid amb això i tots aquests actes de solidaritat tan macos que vam veure, perquè realment jo crec que va ser espectacular, i ho citaves abans, ser capaços de confinar-nos, de fer totes les coses que ens deien que havien de fer per intentar no contagiar la gent, això és un acte de solidaritat preciós. I eren capaços de fer un sacrifici personal pel bé de la comunitat. Això, per desgràcia, em sembla que s'ha oblidat molt ràpidament i hem tornat una mica per defecte a la nostra situació habitual, que és l'egoisme humà. Al cap i a la fi som animals egoistes en primera instància, aprenem a ser cooperadors, perquè la cooperació és la que ens permet avançar més, però dintre conservant sempre la nostra parcel·la d'egoisme. I aquest altruisme increïble que vam tenir en un moment de crisi, per moments de crisi potser funciona, però quan tornem a la vida normal això ja ha desaparegut, crec jo, i hem tornat una mica a ser bastant nosaltres en aquest sentit, per desgràcia. Et dic que és una mica cínic potser en això, però crec que no hem tret tot el que podíem haver tret d'una situació tan important com hem viscut. A nivell britànic igual? Crec que sí, crec que hi ha hagut... Això és bastant humà, com dèiem. O sigui, crec que hi havia uns quants de nosaltres, sobretot els que estem treballant en temes com salut planetària, que entenem el problema que implica a nivell mundial no tenir una cura per l'ecosistema, per no entendre que hi ha microbis i els animals i que tots estem interrelacionats i que si comencem a envair l'ecosistema dels ratpenats, els ratpenats ens passaran virus a nosaltres, aquestes coses, pensàvem, ara ja ho hem entès, això ho hem vist clarament que això passa i per tant ara començarem no de la nit al dia, evidentment, però començarem a aplicar polítiques per frenar tot això. Jo crec que això a nivell bastant mundial hi ha hagut un cop ha passat, hi ha hagut poc interès per mantenir aquest missatge. Aprofitem per fer... Evidentment tenim un cas d'emergència climàtica molt important que hem de solucionar, però és que això s'engloba més dintre això d'un cas de salut planetària que hem de solucionar-ho tot plegat, el nostre encaix com a humans dintre d'un planeta que si no fem bé les coses ens passa això, aquestes pandèmies en veurem més i més freqüents com més continuem interferint amb el ritme i amb el cicle habitual de la biologia d'aquest planeta. I això ho sabem, i ho estem estudiant, tenim gent que són experts en aquests temes i no estem fent prou per intentar evitar que això es converteixi en un problema a la propera de canvi. Doncs, si els sembla, amb aquesta alerta del doctor Masip, que penso que t'arriba molt endins, donaríem també aquest acte per tancat. A mi, sincerament, reafirmo amb el que deia al començament, jo tinc aquesta necessitat de repensar aquells moments, perquè crec que tots els que ho van viure amb aquella gravetat i amb aquella intensitat
ho portem molt a dins i, per tant, és que fins i tot agrairia la crítica d'allò, perquè hi ha moltes coses que no van fer bé i penso que és l'única manera que té el país d'avançar, si justament aprenem de les lliçons que ens deixa una tragèdia col·lectiva com la que vam viure. Difícilment podrem fer les coses diferents si continuem fent-les iguals. Ara ja semblo jo també un polític gallec d'aquests que diuen unes frases bastant òbvies. Però que sapiguem que en la mesura del possible i des de l'oficina, durant aquest any, a través de converses amb persones essencials, però també amb moltes xerrades arreu del país, jo presento batalla per la reflexió sobre la Covid, que ens hauria de conduir a prendre una sèrie de determinacions i, a més, animo a totes les persones que avui heu tingut les ganes de venir i realment és un plaer passar la tarda amb tots vosaltres. També en l'àmbit de les vostres responsabilitats, aquest debat sobre què va passar en aquest país i com podem fer les coses diferents també arribi arreu. I a tots vostès moltes gràcies per aquesta tarda i ens veiem a la propera. Molt agraït. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.